Aquests dies, moltes persones estan patint els efectes del coronavirus. Jo només m'he de quedar a casa. Per això gaudeixo de cada moment, fent teletreball, cuinant, fent exercici, aplaudint els sanitaris que ens curen. Us envio a tots i a totes molts ànims per passar aquests dies. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Malgrat que aquests dies ens hem de quedar a casa, hi ha moltes coses encara que podem fer, com seguir treballant des d'aquí, practicar esport o jugar amb la família. Un cotxe de la meva parella. Cuideu-vos i molts ànims, us trobo a faltar. Sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza, tentar al futuro con el corazón, saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara. Fes com nosaltres, treballa una estona mirant el cliquedo, ajuda la família i cuida't molt. Ens veiem ben aviat. Un petó. Estimats nois i noies, aquests dies de confinament són molt durs. Estem a casa i no podem fer tot allò que volem. Però malgrat les restriccions podem disfrutar dels petits moments, d'estar en família, de cuinar, de ballar, de cantar, de jugar, també de parlar per internet amb els amics. Espero veure'ns molt aviat i que m'expliqueu tot allò que heu fet durant aquests dies. Quedeu-vos a casa, cuideu-vos molt i cuideu aquells que teniu amb vosaltres. Fins ben aviat. Sacarlos afuera, pintarse la cara. Jo em quedo a casa i gaudeixo cosint. Papa! Hola, jo em quedo a casa. Jo gaudeixo el moment i molta força a tothom. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara, color esperanza. Jo li guanya el coronavirus. Queda de casa. Yo me voy a poner un cero, no sé qué, y claro, lo vi y dije, guau, es que no me entero de nada. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears.
nois, soc la Nu, l'administrativa de l'Institut Marta Mata. Jo faig meditació i aquí us ensenyo el que necessito per fer-la. Una altra cosa que em dedico, al jardí, també s'han de netejar. Aquestes són les sabates que faig servir per anar a comprar. També són les que faig servir per ajudar a portar els materials de les màscares que fa la gent del poble. Amb el petit de casa hem descobert que és Tai Chi, us el recomano molt. Luis Duato Tai Chi i ens va genial abans de posar-nos a fer els deures o estudiar. Adeu! Bon dia, nois i noies. Jo em quedo a casa gaudint i fent ioga. Namaste. Malgrat que ara ens toqui viure una temporada a casa, nosaltres gaudim tocant, llegint i jugant. Tot i estar a casa, nosaltres gaudim fent esport. Tot i quedar-nos a casa, nosaltres gaudim fent manualitats. Ets amics i no és fàcils. A casa, per salut. Malgrat el confinament, jo segueixo l'entrenament. I tu? Jo, durant el confinament, practico sudokus en anglès. Quedo a casa y jugo a escacs. Bona partida. Bé, doncs, malgrat el confinament, jo gaudeixo un moment de... Us animo vosaltres a cuinar cada dia. Teniu l'ocasió d'aprendre dia a dia. Som-hi, nois. Jo estic fent un brownie. Aprofiti! Malgrat aquests moments tan difícils i diferents que ens toca viure, el que hem de fer és quedar-nos a casa i facilitar-ho. I també aprendre a tenir moments per nosaltres mateixos. El que jo estic fent és exercici, cuinar, fer traves que em van mandar els professors i estic descobrint una nova habilitat que és tocar la guitarra. Espero que tots estigueu bé i molts ànims i records. Malgrat estar en confinament, gaudeixo d'estar amb el meu peque, jugar amb ell i també fer esport. Cuideu-se molt. Tot anirà bé. Hola nois, com esteu? Aquí, confinada. Jo us haig de dir que jo gaudeixo el moment aprofitant el temps per estar amb els meus fills, fent moltes manualitats, fent moltes activitats. Mireu què m'ha aprofitat a fer. Una estructura triangular, circuits electrònics. He descobert molts blocs de ciència. Us animo a gaudir vosaltres del moment, que passeu aquests dies el millor que pugueu. Apa, molts ànims. Malgrat la situació, jo gaudeixo fent gimnàstica amb els meus fills. Hola nois, malgrat que estem aquí confinats, podem aprofitar aquests dies per fer coses que ens quedaven pendents, com ara llegir, veure pel·lícules, aprofitar per estar estones amb la família. Bon dia, nois i noies. En aquest confinament jo gaudeixo cuinant. I volia proposar-vos a tots que, sisplau, que cuineu a casa, que féssiu coses, val? Primer de tot, una salsa de tomàquet molt bàsica, d'un all, una ceba, una mica de llorer, i tenim aquí el tomàquet, que fem una barreja de pasta de colors, amb una mica de pa ratllat i gratirat al forn. Estem aquí, portem ja no sé quants dies de confinament i estem cuinant una mica. Si us gusteu,
aquest pollastre marinat i rostidet, també. Després hem fet 4 xampinyons saltejadets, una mica de pebrot escalivat i bueno, ja tenim. Hola, pues aquí em teniu a la terrasseta de casa meva i aquests dies he aprofitat de plantar una miqueta de verdures. Una forma de passar també el confinament. Doncs aquí en teniu, a punt de veure un concert de la Dama de Gelabert. Una de les activitats que faig durant aquest confinament és fer activitats infantils amb el meu fill. I ara començarem el concert. Hola, aquesta és la meva filla i es diu Ivet i també l'ajudo a fer els deures. Ara, amb els meus fills, prepararem un caldo per aquesta nit. Cebes, pollastre... Tots, com us podeu imaginar, una de les coses que faig aquests dies és treballar des de casa. Estic amb el cliquero i us envio feines, parlo amb els pares... I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love, baby. I'm going from the road. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around, since it is school, I'm empty. Estic gaudint molt de rebre els vostres eixos cronològics. Mireu, Frida Kahlo, Malala, J.K. Rowling, Gar, Greta, David Yale... Us envio una forta abraçada i molts ànims per tothom. Adéu, us trobo a faltar.